Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Senyors diputats, senyores diputades, és un plaer avui per nosaltres i per a mi com a presidenta de la Comunitat Palestina estar avui entre vosaltres al nostre estimat al Parlament de Catalunya. Abans de res m'agradaria explicar la Comunitat Palestina, què fem i qui som. Nosaltres som una comunitat palestina pels palestins que resideixen i palestines que resideixen aquí a Catalunya, però també és un espai pels catalans, catalanes, espanyols i espanyoles que vulguin també participar. El que fem és representar la societat civil i potenciar la seva participació en el marc cultural i social. Després donem la possibilitat als ciutadans i ciutadanes palestines que participin en la societat catalana fomentant la cohesió social. Nosaltres, des de la Comunitat Palestina aquí a Catalunya, treballem el dret al retorn. Després de 63 anys de situació en què estem. Tot això ho fem de manera desinteressada, tant pels palestins i palestines que estan a la diàspora com a Palestina mateix. Molts pobles han reconegut a Palestina, que hi ha més de 130 països, així com la UNESCO, altres organismes de reconegut prestigi internacional. I és per això que us demano, sisplau, que el nostre estimat Parlament reconegui el nostre poble, sense estat que està buscant la seva llibertat i la defensa de la seva dignitat i els seus drets inalienables. No podem ni volem que el poble català sigui còmplice d'aquestes barbàries que estan passant al poble palestí. Doncs el que demanem que hem de lluitar pels nostres drets.
per aquelles persones arreu del món que defensen la llibertat i els drets humans. يلا يلا رمالة. Vale. ¿Cómo está, Antonio? Aquí estamos para recibir el premio a la esperanza de toda la humanidad.